Què passa? Ostres, primer vídeo després d'aquest peron estiuenc. Feia bastant de temps que no feia un vídeo nou. Em venia molt de gust i espero recordar-me de com funcionava tot això. O sigui, es parla per aquí, no? M'esteu sentint? Que sapigueu que aquest peron ha estat només per agafar una mica d'energia. Jo no me'n vaig d'aquí ni de conya, no em traieu ni amb aigua calenta. I per pensar ja en cosetes noves, portar-vos cosetes noves que comencen a partir d'avui. Això sí, hi ha coses que no canvien. Parem un moment perquè em permetreu que us deixi per aquí sota les meves xarxes socials perquè em pugueu seguir, pugueu estar atents de totes aquestes novetats, de tots aquests vídeos que penjo. Així que ja ho sabeu, aquí sota les tenim. I quines són aquestes novetats que ens portes, Pol, tanta xerrameca? Ah, vols saber, eh? Doncs d'entrada, així, com qui no vol la cosa, per començar, avui tenim una entrevista que li vaig fer a en Miquel, la persona que hi ha darrere del compte de doblatge en català de Twitter, parlant sobre totes aquestes novetats que han anat arribant a les plataformes, com per exemple El Senyor dels Anells, Els Anells de Poder, en doblatge en català, i que sembla que la cosa està començant a anar cap endavant. Així que, res, sense més, us deixo amb l'entrevista i ens tornem a veure després de l'entrevisteta, que us ho explicaré un parell de coses. Vinga, fins ara. Vale, gent, ara sí, ja està. Ja us he fotut la xapa, ja us he fet l'inici aquest, ja estem aquí amb en Miquel, que el tenim aquí. Molts, si fa un temps que em seguiu, ja sabeu que no és el primer vídeo que fem junts. Sempre hem parlat de doblatge en català perquè ell n'és un expert. Per què? Perquè és la persona, com veieu aquí sota seu, que fica @doblatge en català, és la persona que hi ha darrere del compte de Twitter doblatge en català i que fa ben poquet arribava als 30.000 seguidors, però em sembla que ara mateix estem gravant això i ja en són quasi 30.500, així que abans de començar, felicitats, Miquel, perquè, home, és un bon reconeixement, no?, també per la feina que fas, de forma totalment desinteressada. Sí, ostres, està molt bé i clar, no m'ho agafo com una cosa en plan jo estic transmetent un missatge en plan, aquesta és la meva opinió i estic content per què puc arribar en aquesta gent per la meva opinió. No és la meva opinió, és informació que a partir d'ara, doncs, 30.000 persones, o 30.500, podran saber què hi ha en català a les plataformes, què s'està doblant. Per tant, per això jo crec que és tan important. Que saber-ho a vegades costa, i d'això en parlarem, però sí que és veritat que avui també ens hem ajuntat una miqueta perquè, com us comentava, no és el primer vídeo que fem junts i sempre ha sigut una mica més aviat com a crítica. En vam fer un amb tots els problemes que hi havia perquè arribessin els doblatges a les plataformes, etc. En vam fer un altre també desmentint, no, tots els mites falsos sobre el doblatge. I avui també ens venia una mica de gust, ja que fa poquet s'ha estrenat aquesta gran sèrie com és Els Anells de Poder i que les coses estan començant a anar una miqueta millor, doncs teníem ganes també de parlar-ne amb una mica més clau positiva. També tindrem aquest puntet que sempre tenim a les nostres xerrades de què està per venir, què podem fer, què podem seguir fent i què s'està seguint fent malament. Però anem a començar per lo guai, que és això, aquest auge que està venint últimament de més doblatges a totes les plataformes i sobretot començant per aquesta Els Anells de Poder, que ho està rebentant com a sèrie i ho està rebentant el doblatge en català. Abans de parlar del doblatge, què en penses de la sèrie? T'està agradant o què? La sèrie a mi ara mateix m'està semblant espectacular. O sigui, evidentment, acabem de començar, hem vist els dos del Baiona, no sabem si es mantindrà el nivell, però és que m'has preguntat què tal la sèrie, jo per mi és com veure una pel·lícula. Totalment. O sigui, la sensació és que és aquesta, no? Que estàs veient una pel·lícula i que s'han gastat un pressupost que dius que és inigualable. O sigui, ara compares La Casa del Drac, per exemple, que és una molt bona sèrie, llàstima que no es pot veure en català, però ara queda com una sèrie barata. O sigui, fins en aquest punt hem arribat, no? Mare meva, t'estàs buscant enemics ara, eh? T'estàs buscant enemics. No. T'ho dic com a fan, eh? Però em sembla que ostres, El Senyor dels Anells li dona 10.000 voltes, tècnicament, ni que sí. No, la veritat és que visualment és el que deies, no? Podria ser perfectament cinema. Jo la veritat és que ho veig i mira que tampoc tinc la tele aquí la més perfecta del món, però està bastant bé i es veu molt bé, però és que això veure-ho al cinema i escoltar-ho al cinema, sobretot perquè a mi la banda sonora també m'està agradant molt, ha de ser increïble, ha de ser increïble. I pel que fa al doblatge, tu que saps del que parles, com el veus? A mi m'està donant molt de plaer. Hi ha un moment que l'altre dia pensava, dic, m'està donant plaer la sèrie, que evidentment me'n dona, o me l'està donant el fet de veure-ho en català. Clar, se'm va juntar les dues coses. O tres, perquè el Baiona és català, no? Clar. Jo, per mi, és un doblatge excepcional. O sigui, evidentment, hi ha cosetes, però no cal entrar-hi. Però el llenguatge que es fa servir és espectacular. O sigui, el fet que els elfs parlin un llenguatge que et portaria una mica, et recordaria Tirant-lo Blanc, o et recordaria una mica el català més antic, arcaic, medieval. I després tens els hobbits, per exemple, que parlen un llenguatge doncs, que el podria parlar la teva àvia fa 60 anys, no? Llavors, aquesta varietat de parles a les races, que cada raça té la seva manera de parlar, la gent jo crec que ho ha entès bastant, i
se n'està parlant molt del doblatge. Aquesta és la part bona. O sigui que la gent no ho veu com una raresa, sinó com un punt a favor. Veieu aquesta versió catalana perquè val la pena, perquè, ostres, el català és molt ric, feia molt de temps que no veiem un doblatge tan ric, és espectacular. I els mitjans també n'estan parlant. Avui mateix, per exemple, he vist una notícia que m'ha fet moltíssima il·lusió, que és a Punt, a la televisió valenciana, que comentaven, o sigui, es feien ressò d'aquesta qualitat que té el doblatge en català del Senyor dels Anells, i anava buscant exemples, no? de les frases aquestes, les paraules aquestes que he anat posant al Twitter. També ho ha destacat, per exemple, el Diari de Mallorca, que diuen, hosti, fan servir paraules mallorquines. Que no és que siguin mallorquines, és que són paraules que aquí es feien servir, però que ara mateix doncs, es fan servir allà i aquí ja no. Doncs a mi em sembla brutal. I també perquè tira per terra un dels arguments dels antidoblatges, que és que per aprendre idiomes el que cal és veure la versió original. En aquest cas, jo crec que et perds molts més matisos veient un versió original que veient un català, que et permet diferenciar més, o sigui, identificar les diferències de la parla, els matisos, i et permet aprendre vocabulari. Sí, jo personalment estic aprenent, i de fet, ara que deies això d'aquestes paraules, no, que penses al Twitter, aquests tuits que fas, que a mi m'ha flipat, perquè ja et dic, estava mirant la sèrie i hi havia paraules que ni coneixia, i les estic aprenent, i el Miquel en el seu Twitter, si ho aneu a buscar, veureu que agafa alguna d'aquestes paraules, a sota hi fica la definició i un tros de vídeo de l'escena on es diu aquesta paraula, no? I em sembla genial, i d'alguna manera trobo que d'això es tracta, no?, el doblatge en català, perquè d'alguna manera sempre hem dit que el doblatge ha de servir per normalitzar la llengua, d'aquesta normalització lingüística, i a més trobo que ha confluït amb que és la sèrie més cara de la història, la sèrie que segurament és la sèrie de l'any. Hòstia, han confluït un munt de coses, i que aquestes paraules tenen un sentit perquè els elfs parlen així. No hi ha l'excusa de és que diuen beneit. Clar, és que els elfs parlen així en qualsevol idioma. És molt important per la normalització lingüística, però el que a mi em sembla destacable és que això ho està fent Amazon sense subvenció de la Generalitat. Perquè recordem que tant Netflix com Amazon no estan accedint a una subvenció que ells hi tindrien accés, perquè la Generalitat, recordem que des d'aquest any té una partida per doblar sèries, i no hi estan accedint. Per què no hi estan accedint? Hi ha molts motius, moltes teories que ho podrien explicar, però el fet que siguin empreses estrangeres, que no tinguin la seu a Espanya, complica el tema de la subvenció. I després hi ha un altre punt, que és què passa, per exemple, si diguéssim, el govern gallec o el govern basc no volen fer doblatges en les seves llengües. Netflix i Amazon estan doblant també el basc i el gallec. El Senyor dels Anells s'ha estrenat en aquestes llengües. En cas que els governs seus no volguessin finançar-ho, es donaria el cas que només es doblaria el català. I per tant, hi podria haver gent d'Espanya que no entengués per què aquesta diferenciació, no? I jo crec que s'han volgut una mica cobrir en cas que hi hagués algun problema d'aquests, i que no els diguin que ho fan en català i per tant són indepes, no? O sigui, una mica aquests anticossos que s'han fet. Sí, d'alguna manera, no? És una carta que ha jugat de la manera contrària que se sol jugar, no? Perquè normalment això de la catalanofòbia, etc., acaba fent per no doblem i ja està. I mira, pel que sigui, aquesta vegada el que ha sortit és no només s'ha fet en català, sinó que també s'ha fet en gallec, s'ha fet en euskera, i ho celebrem, absolutament, no només en català. Cal dir també que no hi ha una obligació legal. Hi ha molta gent que diu ho estan fent en català perquè es va negociar aquella nova llei audiovisual i tal. No és el cas. Ells no estan obligats legalment perquè no tenen la seu a Espanya, diguéssim, no estan obligats a doblar totes les seves produccions. És màrqueting, jo ho veig com a màrqueting, Sí? Més que una obligació legal, jo crec que és màrqueting, i que es va parlar en el seu moment de Netflix no fa les coses en català, saps? O sigui, quan hi va haver lo de la llei, tot era Netflix en català. Llavors, en ells, que se'ls barregi amb la política, jo crec que els posa molt nerviosos. I per això jo crec que van fer el pas. I ara ja tenim unes quantes pel·lícules, la majoria per nens, i en canvi per Amazon doncs, són pel·lícules que són bàsicament per joves i adults, no? I un públic potser més masculí. Sí, això ho volia destacar una miqueta, perquè sí que és veritat que Amazon, i tot això ha estat potser l'últim mes i mig, 2, sí que és veritat que s'ha posat molt les piles, sobretot amb aquests Anells de Poder, però han arribat moltes altres coses, han arribat bastantes pel·lícules, algunes setmanes fins i tot van coincidir 2 o 3 setmanes consecutives que cada divendres arribava alguna pel·lícula, per sorpresa, sense promoció, que això ja en parlarem també, que és la part una mica negativa de tot plegat,
Però sí, potser Amazon està fent aquest contingut una miqueta més adult i Netflix, que està molt bé i és ultra necessari que hi hagi moltíssim contingut a plataformes per nens i nenes, però sí que Netflix s'està encarant més cap aquí i Amazon està fent més pel·lícules i sèries una mica més per adults, sobretot molta acció està fent Amazon. Està fent bastanta acció, sí. I per exemple es va fer la d'Agents 355, Moonfall, va fer La llista final, que és una sèrie... És sèrie aquesta, i de fet va ser la primera sèrie, no?, original de Prime Video en català. Que va ser la primera sèrie, no n'havien fet cap promoció i va arribar per sorpresa. Després la pel·lícula Tot és possible, sobre una relació d'amor amb una trans. I després, 13 vides, evidentment, Joc d'assassins, Samaritan, de Sylvester Stallone, i ara la segona sèrie, que és la del Senyor dels Anells. Una sèrie que, com deies, no es va promocionar de cap de les maneres, i en el moment en què va sortir la sèrie sí que van publicar un tràiler, i a partir d'allà sí que ja tens una manera, diguéssim, de fer publicitat, per exemple, a TV3. Van publicar el tràiler en català, perquè tràilers ja n'hi havia. En anglès i en castellà ja hi eren. I fins que no va sortir la sèrie, o fins i tot l'endemà de la seva estrena, no va sortir el tràiler en català. Cosa que... Exacte. Deia que en parlaríem després, però parlem-ne ara. Ei, bueno, en parlarem ara o en parlarem la setmana següent. És que sóc un geni del màrqueting. Si teniu ganes de veure acabar aquesta entrevista, ja sabeu, us haureu d'esperar a la setmana que ve. Us torno a deixar les meves xarxes socials aquí perquè em podeu seguir, podreu estar atents i atentes. I si estàs veient aquest vídeo més tard, doncs la segona part te la deixo per aquí, que et sortirà també algun altre vídeo que estic segur que t'interessarà molt. Així que res, ens veiem la setmana que ve. Ciao!